Emmanuel Macron continuarà al capdavant de l'Elisi durant 5 anys més. Obtingué el 58% dels vots davant el 41% que aconseguí la candidata d'extrema dreta Marine Le Pen. Els resultats són pitjors per a Macron i millors per a Le Pen que els que tingueren en les darreres eleccions el 2017. Durant les celebracions, el reelegit president al·ludia a l'alta abstenció que hi ha hagut en els comicis, de gairebé el 28% de l'electorat, la més alta en mig segle en una segona volta. Je pense aussi à tous nos compatriotes qui se sont abstenus. Leur silence a signifié un refus de choisir, auquel nous nous devrons aussi de répondre. I també respondrà, segons afirmar, a la còlera dels votants d'extrema dreta. Promet unitat i responsabilitat en la lluita contra les opcions més extremistes. I és que es compliren les previsions amb l'elecció de Macron, que reconeix que molts de francesos el votaren per aturar l'extrema dreta. Però els comicis estan marcats també per l'ascens històric d'aquesta opció política. Només 5 milions de vots separaren Le Pen de Macron. La líder de l'agrupació nacional parlà d'esperança pels bons resultats de la seva formació i afegí que batallarà per les legislatives que se celebren al juny. Les Français manifestent ce soir le souhait d'un contre-pouvoir fort à celui d'Emmanuel Macron, d'une opposition qui va continuer à les défendre et à les protéger face au délitement de leur pouvoir d'achat. També pensa en les legislatives Jean-Luc Mélenchon, el líder de França Insubmissa, el tercer candidat més votat en la primera volta.